dos alumnes de primeres. Al projecte científic treballem diferents conceptes teòrics i els posem a pràctica al laboratori. Aquest experiment correspon al projecte de la hidrosfera. Estan reproduint el cicle de l'aigua que es realitza de forma espontània a la naturalesa per poder entendre'l millor. La flama del bec Bunsen està escalfant l'aigua amb sal i és el mateix procés que passa a la naturalesa, amb el mar i el sol. Hem afegit glaçons de gel perquè l'aigua evaporada es condensi i es precipiti com la pluja. D'aquesta manera, representem experimentalment totes les fases del cicle de l'aigua. És més divertit el treball al laboratori, ja que ens ajuda a entendre millor el treball que fem a classe.